Fuerte, hombre. I a continuació, el baix. Endavant el baix Ebre, som-hi! Al sud tenim els de... Montsià! Montsià, molt bé, endavant els de Montsià. Molt bé, nois, molt bé, noies. Molt bé, profes, molt bé. Sorpresa. Pau Gasol! Que sapigueu que hi ha molts valors, vale, que hem de compartir tots junts i que tots som uns guanyadors. Una, dos, salida! Molt bé, molt bé! Que comença per aquí, a baix, a baix, a baix, a baix, a baix. Preparat? Ara anem al revés. Una, dos, i... Salones!